Quan utilitzem el llenguatge administratiu, com que és un llenguatge que no és habitual, d'ús habitual ni tan sols en les carreres que estudiem, doncs ens podem trobar amb problemes de com redacte una carta, quina estructura té, sobretot quina terminologia utilitza, quines frases, la fraseologia és molt diferent també de la que puguem utilitzar en la llengua normal, i per tant necessitem una referència. Hi ha una molt bona referència, sobretot dedicada al món de l'educació i de la universitat en concret, que és el Manual de Documents i Llenguatge Administratius de les Universitats Valencianes. El teniu en PDF disponible en internet i és molt senzill. La filosofia del material és presentar la terminologia i, a més, les convencions de gènere del model de document. Si veieu així, hi ha diversos tipus de models i vos permetrà copiar-los o inspirar-vos en aquests models per a redactar els vostres documents. A més d'això, hi ha una espècie de valoració de com ha de ser el llenguatge que s'ha intentat plasmar així en este manual, que és un llenguatge senzill, fàcilment comprensible, i fixeu-vos ara en els documents. Així veieu l'estructura, és l'acta de reunió, doncs vos fan una definició, les característiques de com és el document, l'estructura que té, doncs porta una identificació de la reunió, els assistents, l'ordre del dia, el desenvolupament de la sessió, els acords, els temes pendents, la fórmula final, la signatura i la terminologia que solem utilitzar en aquest tipus de document. I després la part més interessant és, així teniu la fraseologia, i la part més interessant és esta, és el model que podeu copiar i és una espècie de resum molt visual del que hem vist abans. Per tant, este material és molt important perquè vosaltres tindreu molt de contacte amb l'administració educativa, haureu de fer informes, haureu de fer actes de reunions de l'institut, haureu de fer invitacions, haureu de fer cartes. Hi ha molts tipus de documents que tenen unes regles generals i, a més, este manual en concret el que recomana és una manera d'enfocar els documents molt clara, molt comunicativa, és a dir, que la gent pugui llegir molt ràpidament la informació, processar-la fàcilment i sense la dificultat ni d'un llenguatge complicat ni d'una estructura opaca. Si ho veieu, és una estructura molt senzilla, molt visual i tots els materials, documents que hi ha així van en aquesta línia.